Vamos ja. Anem a començar amb el quart acte del Campus Esposi d'enguany, amb la presència d'Anna Francesca Vedell i d'Alícia Olivares, que ens oferiran un recital poètic i musical sobre l'obra de l'autor manacorí Jaume Vidal Alcover, Mirall de la Bou i el Crit. Un acte que han fet en col·laboració amb Versu del Centre de Poesia Contemporània Blaibona. El lligam de Jaume Vidal amb el seu poble, la relació ambivalent amb el seu pare, la rebel·lia, la necessitat de fugir, la mort, l'amor i d'altre cop la vida i el retorn fan d'aquest recital una mostra de la versatilitat, la riquesa de paraula i de l'escriptura vital, directa i propera de Jaume Vidal i Alcover. Aquest espectacle està interpretat per l'actriu Francesca Vedell, llicenciada per l'Institut de Teatre de Barcelona. Ha ampliat els seus estudis a Londres, Itàlia i Nova York i actualment combina la feina d'actriu amb la de docent a l'Institut de Teatre de Barcelona, que és allà a Montbell. Estarà acompanyada per la música d'Alícia Olivares, infermera especialista en salut mental i mestra de música. És una apassionada amb la música des de jove, té estudis de piano clàssic i modern, llenguatge musical, cant coral i harmonia, guitarra clàssica i moderna i d'altres instruments populars com el tamborino, el flabiol i el guitarró. En definitiva, avui assistirem a un acte, a un recital que viatja a través dels poemaris L'Hora Verda, Sonets a Eurídice, El Fill Pràdic, Sonets Alexandrins i Mirall de la Bou i el Crit, per donar a conèixer l'escriptor de Manacor. Moltes de gràcies a tots per haver vingut i una altra vegada vos demano disculpes per haver començat un poc tard i evidentment a tots vosaltres i a elles dues per seguir en aquest quart dia del Campus Espoesia. Moltes gràcies. Moltes gràcies.